Els promotors del Parc Eòlic Marí de la Badia de Roses, al Parc Tramuntana, han anunciat canvis a la proposta inicial per allunyar la instal·lació de la costa. En concret, preveuen que l'aerogenerador més proper del parc, que de mitjana se situarà a 24 quilòmetres de la badia, passi dels 10 quilòmetres fins als 14 de distància del Cap de Creus. Així ho han acordat els seus promotors després de les més de 20 reunions de treball mantingudes els darrers 2 mesos amb els diferents agents del territori, com són ajuntaments, confraries, Consell Comarcal, hostaleria o grups de recerca. La mesura d'allunyar l'aerogenerador més proper al Cap de Creus respon a la voluntat dels seus promotors d'integrar el projecte al territori, reduir al màxim el seu impacte visual i aglutinar els interessos dels diferents actors de la zona. Des del Parc Tramuntana asseguren que el projecte segueix en fase de definició i consens i reiteren que no s'ha fet cap tràmit oficial amb l'administració. Insisteixen que seguiran treballant de la mà del territori en la definició d'un projecte concebut essencialment com una oportunitat energètica. Ràdio L'Escala. La xarxa.